aquest vídeo us explicaré com filtrar les dades, que és un procés molt senzill de fer en aquesta aplicació. Per filtrar les dades, en primer lloc el que hem de fer és seleccionar les columnes i les files on hi ha aquestes dades. En aquest cas, en aquesta taula, que és una factura de telèfon, serien aquestes. Aleshores, per fer el filtre de les dades hem d'anar al menú de dades i crear un filtre. Quan creem un filtre ens apareixen aquests botons desplegables al costat de cada columna que ens permet seleccionar quines files volem incloure o no en aquests filtres. Fixeu-vos, quan obrim el desplegable ens permet fer diverses coses. Ens permet ordenar aquesta columna de manera descendent o de manera ascendent. Si fem un clic a ordenar, veieu que ens surten tots els números de telèfon endreçats una darrere l'altra. També podem ordenar per color en el cas que les caselles tinguessin colors diferents. I també podem filtrar per color, de manera que si hi ha caselles amb colors diferents podríem posar-les o treure-les de la nostra selecció. I també podem seleccionar un filtratge per condició. Per exemple, podríem dir-li condicions són totes aquestes, que la cel·la no tingui contingut, que en tingui, si el text conté, no conté, si comença per, si acaba en, si és exactament d'aquesta manera, filtres de dates i si els valors han de ser més grans, més petits, superiors o iguals a un número concret. I també podem filtrar per valors, és a dir, quines caselles, quins números volem que ens apareguin i quins no. Podem esborrar totes les seleccions i per tant no ens apareixeria cap número, o podem seleccionar tots els números de telèfon. Per exemple, si només volguéssim que ens sortís les trucades del número que acaba en 33, esborraríem la selecció i marcaríem només el que acaba en 33. I si apretéssim d'acord, només ens apareixen les files que tenen les trucades al número que acaba en 33 i no sortirien res més. Per desfer el filtre, tornem a aquest desplegable i escollim quina mena de filtre volem. En aquest cas seria esborrar tots els filtres i seleccionar-los tots, de manera que ens apareguin totes les files que hi havia. I aquesta manera de filtrar les dades es pot aplicar a qualsevol columna i que ens apareixen les mateixes opcions. Per exemple, si només volguéssim les trucades fetes en Daniel Casals, esborraríem totes les caselles que estan seleccionades i només marcaríem la del Daniel Casals. Posaríem d'acord i ens apareixerien només les files de les trucades d'en Daniel Casals. També podríem fer que, a part de que sortissin només les trucades d'en Daniel Casals, també podríem dir, per exemple, que només sortissin les trucades fetes en Daniel Casals que tinguin una durada inferior a 30 segons, per exemple. Aleshores tindríem el primer criteri de filtre, que és aquest, i podríem afegir-ne un segon. Podríem dir-li que la durada tingués la condició que el valor fos més petit que 30. I aleshores faríem un d'acord i ens sortirien totes les trucades fetes en Daniel Casals Pla que han durat menys de 30 segons. Com veieu, els filtres són combinables entre si i podem fer filtratges i ordres de columnes múltiples. La combinació és en funció de les necessitats que nosaltres tinguem, però ja veieu que són eines molt útils. També tenim l'opció de crear filtres i guardar aquests filtres, de manera que no els haguem de configurar cada vegada que els volem fer servir. Ara ho seleccionarem tot, aquí un altre cop, i aquí també ho seleccionarem tot. Traurem aquesta condició, de manera que ens apareguin totes les trucades. Imagineu que vull això mateix que he fet ara, no? Que només m'apareguin les trucades per exemple, anem a canviar la persona de la Dolors Sala Espaller, que només ens apareguin aquestes trucades i fer-ho d'una manera que quedi guardada aquesta vista, de manera que si ho vull fer una altra vegada no hagi de tornar a escriure, a configurar el filtre, sinó simplement apretant un botó ho trobi. Això es fa fent una visualització de filtre, d'acord? Ens anem al menú de dades, escollim visualització de filtre i creem un nou filtre visualització. Quan creem aquest filtre li hem de dir un nom.
Per exemple, li posarem el nom de la persona que estem filtrant, Dolors Sales, d'acord? Aquest serà el nom del filtre, serà el nom d'aquesta vista. I el que hem de fer és configurar aquesta vista. Hem dit que el que volíem és que només ens sortís la Dolors Sales. Per tant, marcaríem aquesta casella, efectivament ja només ens surten els de la Dolors Sala i aquesta vista amb nom de Dolors Sales ja ens queda guardada. A través d'aquest menú podríem canviar-li el nom, que és el mateix que fem clic aquí, podríem canviar l'interval en el qual s'ha de fer aquest filtre, que és de1 a 70, a F70, que també el podríem canviar des d'aquí, podríem duplicar aquest filtre o el podríem suprimir. Quan hem acabat de configurar el filtre tal com el tenim ara, tanquem i mireu què passa. Quan ens anem a dades, a visualitzacions de filtre, ens apareix aquesta manera de veure les dates, aquest filtre que es diu Dolors Sales, que quan li fem clic ens aplica el filtre que teníem guardat. De manera que no l'hem de tornar a configurar, simplement el tenim aquí d'una manera molt més directa.